Això sí que és tindre l'aigua al coll. Imatges gravades esta vesprada en una quadra de Castelló. Al nord de la comunitat s'emporta la palma en les complicacions d'última hora. I este és el forat de la presa de Maria Cristina. La pregunta és, el podran tapar? El riu Palància travessa Sagunt d'esta manera tan descomunal. I a Moncofa els veïns lleven com poden l'aigua que els ha deixat el riu Belcaire. Al cinturó industrial de València alguns polígons continuen inundats. Ara no plou. Hola, bona nit. 25 d'octubre i l'aigua ja no cau, passa per davant. Les últimes 24 hores han sigut tenses en algunes zones i deixen xifres espectaculars. 650 litres per metre quadrat a Llombai, un rècord per a la història. I encara que mai no plou a gust de tots, hi ha més per agrair que per lamentar. S'acaba la sequera, s'omplin els aqüífers i es netegen conques com el Segura, però es trenquen carreteres i ponts. Les asseguradores pagaran els danys en la indústria. El camp content. Este gol protagonista d'una tragèdia. El marcar Rivaldo a nit en el temps de descompte i va servir perquè el Barça empatara contra el Leeds. Un aficionat del Madrid mata a tirs d'escopeta a un del Barcelona després d'una baralla. El madridista havia celebrat la derrota dels blaugrana abans que acabara el partit. Entren al Kursk. Submarinistes russos i noruecs accedeixen a l'interior del submarí accidentat i rescaten els primers 3 cadàvers de la tripulació. La missió es fa a més de 100 metres de profunditat i a temperatures extremes. Bé, la crònica d'una gota freda a punt de passar pàgina passa primer de tot pel retrat de la jornada des de l'aire. Este era l'aspecte de Caraboran que presentava la Comunitat Valenciana en les últimes hores. Primera visita obligada a l'embassament de Maria Cristina, a l'Alcora, a Castelló. És encara un punt informatiu de màxim interès. Perquè l'aigua ens ha mantingut a tots en suspens. Tal com avançava el dia, l'alerta ha anat disminuint perquè el nivell de l'aigua ha baixat. Dirigim la nostra mirada cap a València, a la comarca de l'Horta. D'ahí arriben aquestes imatges, camps negats per les intenses precipitacions, polígons industrials inundats, casetes de camps i barris sencers incomunicats. Bé, així és encara com estan les coses vistes des de l'aire. A terra tot es veu més en detall, de manera inevitable. Bé, a terra o davall de l'aigua, i ho diem per això que van a veure. Aquestes pobres criatures estaven en una quadra de la marjaleria de Castelló, concretament al Club d'Hípica. Els cavalls, com veuen, rescatats un a un. No molt lluny d'ací, a Orpesa, un home trau totes les seues pertinences com pot, enmig del seu negoci totalment inundat. El pont per a poder accedir al complex turístic d'Orpesa està destrossat, com acaben de veure. I primer rescat via marítima, una família sencera rescatada després de que va atrapada a sa casa, que també s'havia quedat plena d'aigua. Bé, Castelló és la nostra prioritat en aquests moments. Ha deixat de ploure, però la situació continua crítica en alguns escenaris. Per exemple, a peu de presa. Pantà de Maria Cristina, a l'Alcora, a Castelló. Carles González, bona nit. Hola, molt bona nit, Lluís. Carles, podran tapar aquest forat que hem vist en el sumari i que tornem a veure d'ací a uns moments? Bé, aquesta és la pregunta del $1.000.000 i que a hores d'ara no té una resposta concreta des de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. El motiu és que primer hauran de precisar exactament què és aquest forat que s'ha obert als peus de la presa, si es tracta d'una antiga canalització o bé d'un defecte en la construcció de l'embassament. La solució, siga la que siga, haurà d'arribar prompte perquè si no, aquesta fuita constant d'aigua podria provocar que aquest embassament es quedara altra vegada tècnicament esgotat. Un embassament en el que hem de dir que avui hem viscut una jornada absolutament normal. No tan pacífic ha sigut el dia a Moncofa. Allí el riu Belcaire s'ha desbordat i ha provocat els problemes que ara veuran. Moncofa ha recuperat del temporal. Ha sigut una de les localitats més afectades per la pluja esta passada nit. Ara era hora de fer balanços i de comprovar els desperfectes. Moncofa recupera lentament dels efectes de la eixida del riu Belcaire. 60 persones han hagut de desallotjar les seues cases per perill d'inundacions. A hores d'ara als carrers encara hi ha bona prova del que ha passat esta nit. I és que ha sigut una nit que difícilment es podrà oblidar.
Es podria dir sense por a enganyar-se que pràcticament ningú no ha dormit a Moncofa. Tots pendents d'una cosa, la crescuda del riu El Caire. Gent amagada a casa veia com s'anava omplint d'aigua a poc. El riu guanya terreny a la mar, es menja carreteres i lluita per pujar a llocs que no estan fets per a ell. Els equips de rescat van casa per casa a rescatar els que no poden eixir. 60 persones han vist com passava una hora darrere l'altra als baixos de l'Ajuntament. Els servicis de protecció continuen treballant amb prou dificultats. I com era inevitable, arriba l'alba. La claror del dia fa més evident les conseqüències de la pluja, la realitat d'un poble amb l'ànima banyada. A alguns no es queda res que no estiga davall de l'aigua. És hora de tornar a casa. Per a alguns és la fi d'una nit interminable o pot ser el principi d'alguna altra cosa. La presa de Maria Cristina continua escopint tota l'aigua que ahir la va posar en perill. Esta vesprada ha començat a baixar el nivell, 12 centímetres en només una hora. Però els tècnics encara estan preocupats per este forat en l'estructura. Encara no saben si podran tancar este antic conducte que la pressió de l'aigua ha rebentat i que ahir feia saltar l'alarma. Els primers rajos de sol han esborrat, a més del perill de noves pluges, el record de la pantanada de Tous, un record que s'obria ahir de vesprada amb el Clevill a la presa de Maria Cristina, que tenim just darrere nostre. Poc després d'obrir-se el badall, a les 7 de la vesprada, l'embassament es va desbordar. Però el pànic es vivia més avall. Tota esta aigua es dirigia cap al Almassora. Centenars de persones van haver de ser evacuades i esta nit no han dormit a casa. Un poco de miedo, pero y vigilando el río, ¿sabes? Porque la lluvia y el río no te da miedo. Ahora, como estaban con el pantano, pues oye, si viene un pantano aquí, pues veremos a ver lo que va a pasar aquí. Sense pluja quasi es pot parlar a hores d'ara de normalitat a l'embassament de Maria Cristina, però la presa ofereix l'evidència de 2 preguntes encara sense resposta. Per què s'ha obert este forat i com es podrà reparar? Preguntes que seran contestades segurament en les pròximes hores. Anem un poquet més al nord, anem a Vinaròs. Allí Lola Oliver ens dona l'última hora sobre aquestes comarques. Per exemple, fa uns moments una taca de núvols amenaçava la frontera entre Catalunya i la Comunitat Valenciana. Lola, bona nit. Bona nit, ja no veiem caure la pluja del cel, però les seves conseqüències les tenim així darrere. Estem al riu Cerbol, que encara corre ple i amb molta intensitat. És a conseqüència dels milers de litres que baixen canalitzats de la comarca dels Ports. Ja saben que allí ha plogut més de 500 litres per metre quadrat des que va començar el temporal. Allí ha ocasionat problemes de diversa consideració, com així al Baix Maestrat, per exemple a Vinaròs, on la població l'ha tinguda atemorida durant 2 dies, temien que ho arrossegara tot. Ara pareix que la situació hagi millorat i en principi no hi ha perill per a la població. Però la situació a nit era preocupant. El riu Cerbol a Vinaròs tornava a desbordar-se. Les estructures del pont del poliesportiu i del pont romà quedaren greument danyades. Des de Protecció Civil es demanava avui que s'utilitzara la Nacional 340 per accedir d'un costat a un altre de la ciutat. I els efectes de la força de l'aigua es podien veure este matí i no sols a Vinaròs. Este pont, situat al barranc de Cervera entre Xert i Sant Mateu, estava destrossat. La causa de tot este desgavell cal buscar-la a la comarca dels Ports. Sols a Fredes han caigut més de 580 litres per metre quadrat. A la Pobla de Benifassà han arribat als 504 litres i a Morella als 511 litres per metre quadrat. Una aigua que ha omplit barrancs i ha descorregut amb força fins a arribar a la costa. La localitat de Palanques està incomunicada des d'ahir. Este pont, l'única via d'accés al poble, ha cedit 30 centímetres. Tampoc no es pot circular per la carretera de Morella a Vilafranca, que està tallada en 3 punts. Ara tots miren al cel. Encara podria tornar a ploure segons la predicció, això sí, de forma moderada. Bé, aplicant la lògica geogràfica, baixem cap al sud. Ha parat de ploure, això sí, però hauran de passar moltes hores perquè el riu Palància perda aquesta imatge d'amenaça que l'acompanya des de fa més o menys 24 hores. Els veïns del Port de Sagunt ja saben què és passar la nit fora de casa. La violència del riu ha topetat amb un resistent embòs la presa d'Algar. Avui, com veuen, la quantitat d'aigua que s'escapa per ací ha disminuït. Tot i això, el riu baixa molt fort i carregat. Aigua tèrbola, ones gegants y perillosos remolins continúen el camí fins a la mar. Se ruega a todos los vecinos que en previsión de una posible crecida del río esta noche se dirijan al domicilio de algún familiar o amigo fuera del barrio
A nit la situació al port de Sagunt va ser crítica, carregar el cotxe i pegar a fugir. Això és el que uns 400 veïns van fer davant de l'amenaça de desbordament. Esta vesprada molts han continuat fora de casa, això sí, per curiositat. La localitat de Sagunt és el penúltim punt del trajecte del riu Palància i així esta vesprada han anat pujant les temperatures, s'han vist les primeres ullades de sol, però el riu continua com veuen, portant molta aigua amb una velocitat i amb una força que encara fan feredat. Me parece impresionante. Dona sensació de riquea d'aulla. Una llàstima que se perga tota esta aulla. Perdre de vista l'aigua és el que volen a Canet de Berenguer. 3 dies incomunicats així, sense poder avançar. Uns 50 veïns continuen atrapats. L'aigua arriba a una altura d'1,5 metres. Bé, la gent ja comença a veure com han quedat les seues coses després de les avingudes i, per exemple, al Dalla, més prop de València, en el mateix cinturó industrial, ja demanen la declaració de zona catastròfica. Les asseguradores compensaran les pèrdues als polígons industrials. Són les imatges del després. Des de bon matí han cridat tots els treballadors per començar la neteja. Muntanyes de fang, materials malbaratats i 3 dies de treball perduts. El poble d'Aldalla, que ara demana que el declaren zona catastròfica, ens donava unes imatges mai vistes pels veïns. Algú fins i tot va treure la barqueta. Avui a les zones dels polígons industrials, també els joves treien el seu profit d'esta avinguda d'aigua. L'aigua va trencar este tram de carretera que creua el polígon del Coscollar d'Aldalla. Avui els xiquets juguen en ell, però per als treballadors és una pèrdua que s'ha de reparar ràpidament per a continuar en l'activitat normal. Todo para tirar, claro. Es un desastre que falta valorarlo, pero pocas cosas podremos salvar, ¿no? Y maquinaria y todo el tema, pues ver lo que podamos salvar de ahí dentro, claro. Al polígon de Xirivella, les inundacions han donat pas al fang, que sembla no desaparèixer, igual que a Ciutat Mudeco, on el desbordament inundà totalment les fàbriques. És hora de fer balanç. Els danys que han tingut són principalment en les infraestructures, en vials, accessos, els carrers, perquè en alguns s'ha alçat l'asfaltat i demés. En les empreses, generalment, no n'hi ha molt de mal. El perill ja ha passat, però ningú no oblidarà estos 3 dies de pluja incessant. Les infraestructures també han patit els efectes de l'aigua. Conduir per alguna carretera comarcal de la Comunitat Valenciana pot ser tota una aventura. Esta és la carretera que unís les localitats de Torres Torres i Canet d'en Berenguer. Una llengua de fang i pedres la creua en diversos trams. Però no només això. Al llarg d'estos dies, el temporal ha deixat ponts trencats, carreteres tallades. El desastre s'ha acarnissat en les carreteres locals, amb infraestructures més antigues. Les carreteres de competència de la Comunitat Valenciana estan funcionant correctament. Tenim soles en 3 carreteres alrededor, en la zona nord de Castelló, en algun problema. Lo demés està acabant-se de netejar i estan funcionant correctament. Després del temporal toca recuperar la normalitat. Algunes carreteres de la Comunitat Valenciana han resultat molt afectades per les pluges. A València, un dispositiu de vora 100 persones treballen de valent per a netejar-les. Al llarg de les carreteres hi ha hagut despreniments de roca. A València, 6 brigades pentinen mil·límetre a mil·límetre l'asfalt de les nostres comarques. La seva faena és arreplegar-ho tot. Arbres trencats, pedres i trossos de carretera alçats per l'aigua. Un treball de dies, per tant, és convenient extremar les precaucions al volant. Bé, ja ho han vist, aigua manta, però de quina qualitat? És la gran qüestió, saber de quina manera ha plogut. El balanç global comença a ser positiu després d'uns primers anàlisis. Bona per als camps, per als aqüífers i per a recuperar el nivell global dels nostres pantans. El riu Segura, per exemple, és un riu nou i la sequera que teníem passa a millor vida. Miren, és un riu nou. El corrent arrossega la bromera cap a la mar. El Segura abandona la imatge que l'ha fet el riu més contaminat d'Espanya. La pluja també ha arribat als camps i als horts. Els llauradors estaven pagant 10.000 pessetes per hora de rec en molts pobles necessitats d'aigua. Ara es recuperen, sobretot els del nord. En los acuíferos sí ha habido incrementos importantes en los acuíferos costeros, también al norte del río Júcar. Y de alguna forma ha llovido también cercano a la costa en la totalidad, con lo cual sí que ha habido una mejora general de los acuíferos. Pel que fa als embassaments, també s'ha notat la millora. Els més destacats són els de Maria Cristina, Ulldecona i Onda. Estaven secs i ara desbordats.
El del Regajo també ha experimentat un canvi radical en 4 dies. Avui ja el veuen estar pràcticament ple al 83% de la seva capacitat i dissabte estava només al 12%. I pel costat on s'obrin les comportes també veiem una imatge atípica en aquest embassament. L'aigua ix amb molta força per a nodrir les aigües del riu Palància. Amb tot, el balanç és desigual. Als embassaments d'Alarcón i Contreras no ha sigut tanta l'aigua replegada. A Ulldecona, en canvi, la pujada ha sigut espectacular, del 0,7 al 85%. I al sud, l'embassament de la Pedrera ha augmentat del 9 al 31%. Els uns per altres es podria dir que han doblat la seva capacitat, però cal tindre en compte que en general arreplegaven poca aigua. I en esta tempesta, i més enllà de les xifres, hem pogut comprovar un fet que és inapel·lable. L'aigua demana les seues escritures, podríem dir. Per entendre-nos, torna al seu camí habitual, a la via primigènia. Rius i barrancs s'han desbordat per passar pels seus llits naturals. El que passa és que allí nosaltres, els humans, hem fet cases. L'aigua bramava al barranc del Pollo a Catarroja fa poc més de 24 hores. En cosa de minuts es desbordava i negava tot el seu voltant. Vivendes i edificis construïts en el que és el llit natural d'un riu. Poc s'ha pogut fer contra este manament de la natura. Les mateixes imatges les hem vistes a Aldaia. El seu barranc ocupa el curs d'un drenatge natural que ve de les muntanyes de Xiva, on abans passava un riu, ara veiem un tímid rierol, com hem vist esta vesprada, que pot créixer desmesuradament en un 3 i no res. Quan l'aigua torna a traure d'alguna manera les escritures del seu territori, recupera el que fa apenas 50 anys era un barranc que desembocava en la mar. Ara la cosa ja està calmada a Aldaia i els veïns s'afanyen a netejar el fang, que està a uns pocs metres del perill. Este barranc, conegut com el Barranquet o la Rambleta d'Aldaia, s'ha convertit en un lloc ocupat per l'home. Fa apenas mig segle arribava fins a la mar. Ara és el ciment el que mana, però la natura demostra que l'aigua sempre busca el seu llit natural. Com diu la dita popular, a vora riu no facis niu. I això també ho saben ben bé els veïns de Canet d'en Berenguer, altres que han patit els efectes de l'aigua. Això fa anys era una marjal. Bé, la història, la més recent, no fa falta anar més lluny, és cabuda i dona cabuda amb la Comunitat Valenciana perquè fa a fenòmens naturals com este. No és la primera volta que la Comunitat Valenciana pateix els efectes de pluges bestials. Hem establit algunes comparacions en esta assignatura de la gota freda. És el 14 d'octubre de 1957. El Turiangú i les carrers de València arriben a caure 878 litres per metre quadrat a Xàbia, un autèntic diluvi conegut com la Gran Riuada. No seria l'última ni tampoc la que més aigua descarrega a la Comunitat Valenciana. 20 d'octubre de 1982, la Pantana de Tous, una de les tragèdies més recordades. Les precipitacions arriben als 632 litres per metre quadrat a Bicorb. El 4 de novembre de 1987, la gota freda ens sacseja de nou a tots. Es desborda el Xúquer i el Segura. A Oliva, en 2 dies, arriben a caure 1.050 litres per metre quadrat, una xifra rècord. Un drama que també bat rècords d'aigua, Viescas. El 7 d'agost de 1996, un torrent desbordat arrasa el càmping Les Nieves. En només hora i mitja havien caigut 160 litres per metre quadrat. Tornem a la Comunitat Valenciana, Alacant. El 31 de setembre de 1997, la ciutat és arrasada per la pluja. En 6 hores, el cel descarrega 270 litres per metre quadrat. I arribem al present, octubre del 2000. La màxima la trobem a Llombai, a la Ribera. Durant tota la gota freda han caigut 647 litres per metre quadrat. Deixem el passat, anem al present, perquè en la recta final del Notícies 9 Jordi Pallà ens comentarà i ens contarà l'oratge que ens espera, però a manera d'abans, les imatges del Meteosat reflecteixen la millora que ha experimentat la situació en les últimes hores. En els últims nuclis de tempesta han deixat només precipitacions dèbils i esta vesprada les clarianes, com poden comprovar, s'han obert pas. El sol que ahir ja mostrava a Alacant ha arribat també a València. A passar d'això, alerta amb algunes precipitacions que poden produir-se de manera puntual. En altres paraules, que després de la tempesta arriba la calma i entre els balanços que ja comencen a fer-se destaca el que fa el govern. La Generalitat ja ha dissenyat un pla d'ajudes i el president Eduardo Zaplana ha destacat que les fortes inversions en obres com les antirriuades han evitat mals majors. Creo que las infraestructuras que se han venido realizando en los últimos tiempos han funcionado francamente bien. Tendremos que seguir trabajando en esa dirección, sin duda, pero qué duda cabe en una tierra como esta, donde cíclicamente nos acompañan fenómenos meteorológicos como estos, pero qué duda cabe que lo hecho
se ha comportado de forma tremendamente adecuada y ha paliado, sin duda, los daños de todo tipo. Representa